Soc Eduardo Marín, mestre artesà marroquiner, amb uns 30 anys d'ofici, i farà uns 15 anys em va interessar molt la indumentària que s'hi feien els pastors amb pell d'ovella. Curiosament, al mateix temps, em van trucar del Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici perquè se'ls havia fet malbé una motxilla de pastor i si la podríem recuperar. I és a partir d'aquí que comença un treball d'investigació i recuperació de totes aquestes peces perdudes. I seguidament es vinculen una sèrie de museus etnològics de Catalunya i Aragó i tot plegat neix aquest projecte. Mira, Xavi, el que et deia de la motxilla està molt feta malbé, mira. A veure. Veus? Ostres, sí que està molt malament. Hauríem de mirar algú que la pugui fer nova, però aquesta motxilla, Maria, això és molt antic, eh? Sí, clar, això és des de té bastants anys. Aquest cap de setmana he anat a la Fira de Sort i he vist un noi, a l'Edu, que fa motxilles, en tenia a la parada, i he agafat la targeta. Ah, perfecte, doncs agafem i el contactem, no? Vale, el truco i li pregunto i a veure si podem substituir-la, que aquesta ja està a les últimes. Està per ahí, ja. Molt bé. Perfecte. Hola, què ets l'Edu? Sí, sóc la Maria, del Parc Nacional, que ens vam veure a la Fira de Sort. Ah, exacte. Sí. Mira, et truco perquè tenim una motxilla aquí a l'Ecomuseu dels Pastors que està feta malbé, se'ns està arnant i està a les últimes. I era per veure si tu ens la podies... Bon dia, Maria, ja estic aquí. Bon dia, Edu, què tal? Com ha anat la pujada? Molt bé, Maria, la veritat que per a mi de Suï hi ha les muntanyes, estem a prop. Perfecte, molt bé. Mira, que ja hem parlat i hem decidit que com a parc nacional sí que recuperarem aquella peça que et vam dir, que vaig estar parlant amb tu l'altre dia, doncs que sí, que la recuperem. Ah, molt bé, la motxilla de pastor. Doncs Maria, arrel d'aquesta peça m'he estat documentant amb aquest llibre de Ramon Vilanes i Morra i he vist que s'hi pot fer una feina molt interessant d'investigació i recerca de les peces de la cultura pastoral. Ai, que interessant. Entenc llavors que necessitaràs trobar originals, no? Exactament. Vale, doncs la motxilla pot ser el primer original. Com ho veus? La podries recuperar? La podem recuperar i començaríem la investigació per aquesta peça. Val, doncs per continuar la investigació jo he fet feina també i he parlat amb el Jordi Abella, el director de l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu, d'Esterri, i està molt interessat també en aquesta línia. Pots quedar amb ell i pots anar-hi quan vulguis, que t'està esperant. Doncs quina meravella, el truco i comencem aquesta investigació. Doncs posem fil a l'agulla. Posem fil a l'agulla. Doncs per nosaltres aquest projecte és una línia de recerca que considerem molt interessant perquè al final, concretament aquesta recerca està vinculada amb la recuperació d'una sèrie de peces vinculades amb la cultura pastoral que difícilment, si no es fes aquest procés d'investigació, aquestes peces s'acabarien perdent i es desconeixeria primer que existien i després com es feien. Ens interessa molt el conservar la visió aquesta del patrimoni més com a globalitat, perquè al final, com a parc nacional, a vegades ens podem perdre amb la visió aquesta de patrimoni més natural, la conservació del patrimoni natural, però tot aquest patrimoni vinculat amb la cultura, amb l'etnografia, creiem que és un valor que hem de tindre present com a gestors del parc i com a gestors també del territori i tindre aquesta conservació i aquesta vinculació amb aquesta cultura que al final ha fet aquesta cultura una modelització del paisatge que veiem actualment i pel qual es va declarar el parc al seu dia. Hi ha una cultura, una tradició de maneig dels ramats a les pastures d'alta muntanya de fa, com qui diu, més de 10.000 anys. Això tenim
equips d'investigació d'arqueologia vinculada amb el Parc Nacional que ens han posat una mica en valor tota aquesta visió del parc no tant com un espai verge, sinó com un espai que havia estat utilitzat d'una manera respectuosa. Disculpa, ets Jordi? Sí, jo mateix. Bon dia, mira, sóc Eduardo Marín, el mestre artesà marroquiner. Sí. M'ha dit Maria que m'esperaves. Ah, sí, em va trucar la Maria i em va comentar que el projecte el que estaves treballant i em va semblar superinteressant. Pensa que nosaltres des de fa molts anys estem recuperant material etnogràfic de la zona i alguna d'aquestes peces són relacionades amb el que tu fas. Mira, justament ara anar cap als magatzems, si vols m'acompanyes i t'ensenyem el material que tenim. Molt bé. Quina il·lusió veure aquestes peces. Sí, ja veuràs, és material que hem anat recuperant de tots els tallats i a més crec que és molt important que tinguem la capacitat de conservar la memòria, conservar el passat a partir d'uns objectes etnogràfics que ens expliquen no sols com es vivia en aquest passat, sinó com s'ha transformat la societat fins avui en dia. I en aquest sentit, el paper que fem als museus etnogràfics crec que és molt important i bàsic, que és recuperar i donar a conèixer i difondre aquestes memòries, no? Aquestes formes de vida. I en aquest sentit, el fons que disposem a l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu s'ha anat recuperant des dels anys 90 a partir de contactes amb la gent, donacions, dipòsits, alguna compra, i és un reflexe de com ha evolucionat i com s'ha transformat la societat en aquestes últimes dècades. I en aquest sentit també el nostre paper en aquesta recerca crec que és important, no? Perquè ens permet recuperar un element cultural importantíssim que era el treball de la llana i sobretot la indumentària de pastor en una zona en què això ha tingut un paper molt important i crec que ha sigut bàsic també la capacitat de no sols de recuperar aquests elements, aquests objectes, aquesta cultura, sinó també el fet de poder-la posar en valor i difondre-la per cara a tota la societat. Doncs, si et sembla, Edu, el que puc fer és... Hi ha altres museus etnogràfics que tenen força més material que el que tenim nosaltres. Hi ha, per exemple, el de Ripoll, hi ha el de Barcelona, l'etnològic de Barcelona, i el de Sabinyànigo, i els puc trucar per telèfon per dir que els pots anar a visitar i que et deixin veure també tot el seu material d'aquest tipus. Jordi, això és molt interessant, agafaria moltíssima informació. Doncs perfecte, si després quan estigui al despatx trucaré i em poso en contacte amb ells. Molt bé. Molt bé. Hola, Roser. Ei, com va tot? Mira, sóc el Jordi de l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu. Escolta, et passaré el contacte de l'Edu. L'Edu és un xicot que està fent una recerca sobre indumentària de pastor a partir de llana d'Edu. Adéu, cuida't molt. Edu.
Bon dia, Roser. Sí. Soc l'Eduard. Hola, encantada. Com ha anat el viatge? Molt bé. Escolta, des de que en Jordi em va explicar el projecte que hi he estat pensant i esteu fent una cosa molt important. Sí, és tot un món. Sí que ho és, sí. He preparat algunes peces. Et sembla que pugem a dalt i ens les mirem? I tant, Som-hi. gràcies. La col·lecció dels pastors és la més antiga i una de les més significatives que tenim al Museu Etnogràfic de Ripoll. De fet, va començar fins i tot abans que el museu fos reconegut com a museu. L'any 1923 els folcloristes van a fer una estada, coneixen els pastors, coneixen la seva realitat i d'aquí neix també l'interès per les seves peces i els seus objectes. Molts pastors són els que aporten aquest fons al museu i van nodrint aquesta sala dels pastors. Actualment ens sembla una aposta important i molt significativa el projecte que s'està fent de recerca de tot aquest material, sobretot el fet amb llana elaborat pels pastors, perquè li dona un sentit actual i una nova vida. És a dir, tots aquests objectes que hem estat conservant durant molt temps ara tenen una mirada nova, una mirada de present, que alhora posa en valor el treball d'aquests pastors, però també el valor d'aquests objectes i del fet d'haver-los conservat durant tant temps dins d'un museu. Bueno, Roser, ha estat una meravella estudiar amb vos. Gràcies. Escolta, ja saps que per tot el que necessitis ens tens aquí a la teva disposició. I ara te'n vas cap a Barcelona. Sí, ara me'n vaig cap a Barcelona que m'esperen al migdia. Molt bé, doncs escolta, fins a la propera i bon viatge. Moltíssimes gràcies, estem en contacte. Molt bé, adeu. Adeu. Bona tarda, Núria. Eduard? Sí, sóc jo. Un plaer. He arribat puntual, oi? Sí, perfecte. Som-hi, tinc les peces ja preparades. Molt bé. Moltes gràcies. El que es coneix com el fons violant en realitat són les peces fundacionals del Museu d'Indústries i Arts Populars, que és el museu que estarà al poble espanyol durant molts anys i del qual nosaltres som els hereus. I són les peces que se li van encarregar des del 1940 i al llarg de més de 10 anys que Ramon Violant anés recopilant per diferents punts de Catalunya, especialment del Pirineu, d'on ell era i coneixia molt bé. Llavors aquestes col·leccions nosaltres les hem preservat i les posem a disposició d'investigadors i recerca i gràcies a això, projectes com aquest, podem anar aprenent coses noves i donant a conèixer. He posat els guants, ja podem començar quan vulguis. Aquí t'he preparat el collarer i el saler i la sopera. Que bé, és fantàstic.
Bueno, Núria, ha estat tota una experiència estudiar aquestes peces de la col·lecció Violant. Home, ha estat un plaer per part nostra també col·laborar en aquest projecte tan interessant. Moltíssimes gràcies. I ara cap on vas? Ara toca Sabinyànigo. Aniré al Museu Ángel Lorenzán. Molt bé, doncs bon viatge. Fins la propera. Moltíssimes gràcies. Adéu. Buenos días, Begoña. Soy Eduardo Morín. Hola, ¿qué tal? Te estaba esperando. Muy bien. ¿Sabes? He hecho una buena recopilación de piezas en los museos que he visitado y empezamos a tener bastante información. Estupendo, pues yo creo que este museo también te va a poder aportar. Seguro. Aquí tenéis el espaldero, ¿no? Sí, mira, lo tenemos por aquí. Muy bien. Mira, pues aquí tenemos el espaldero, que en esta zona le llamamos la zamarra. Jolines, qué pieza más guapa. Sí, ¿verdad? Pues tenemos otra que si quieres puedes estudiar. Pues vamos a verla. Venga, vente por aquí. Las piezas relacionadas con la indumentaria pastoril del museo provienen de la recogida que en los años 70 hizo la Asociación Cultural Amigos de Serrablo por diferentes pueblos de la comarca del Alto Gállego, así como donaciones de particulares. Estas piezas fueron realizadas por los propios pastores y surgen de la necesidad de calzarse, de abrigarse, de transportar utensilios. Son piezas eminentemente funcionales, con lo que casi no vamos a encontrar decoración. Y son un ejemplo, como el resto de piezas del museo, de la subsistencia. Todo estaba hecho con los recursos que daba el medio y en este caso con las pieles de los animales que eran abundantes al tratarse de una sociedad agrícola y ganadera. Así podemos decir, como apuntaba Severino Pallaruelo en su libro Pastores del Pirineo, que el pastor tradicional era un hombre cubierto de pieles. Proyectos como este, que une en torno a la indumentaria pastoril diferentes museos de los Pirineos, consideramos que es muy positivo, porque tenemos que volver a investigar sobre piezas de la colección y yo creo que a la vez las estamos otra vez revalorizando. Bueno, Begoña, esto ha estado muy bien. Bueno, pues oye, me alegro que la estancia aquí te haya servido para tu investigación. Muy importante. Begoña, Bueno. Muchas gracias. Me vuelvo para el Pallars. Pues a mí que vaya bien y buen viaje.
Bon dia, Maria. Hola, Edu, què tal? Ja he tornat. Com ha anat? Ha anat molt bé, Maria. I ha estat una experiència molt enriquidora visitar tots aquests museus etnològics. I quina informació portes nova? Porto informació de peces que només hem vist en fotos i que podem recuperar. Mira, el espaldero de Sabiñánigo, el cucharatero salero del Museu Etnològic i de Cultures del Món, de Barcelona. Aquí tenim l'embós de Ripoll. I, bueno, tenim ja contingut per poder treballar. Jo també tinc una bona notícia, i és que hem contactat amb un pastor jubilat d'Espot que sap fer la motxilla. Ostres, doncs quina meravella poder aprendre amb un pastor en directe. I què t'ha dit? M'ha dit que li interessa molt, que el podem anar a veure quan vulguem, que ell ens ho ensenya. Li he donat el teu contacte. Ostres, molt bé, i com se diu el pastor? Joan d'Espot. Molt bé, doncs espero la seva trucada.